A veure, el pressupost de la xarxa com a tal baixa en l'apartat de capítol 1, que és el de personal. És a dir, com a pressupost general de la xarxa, l'empresa diu que baixa, però hi ha dades públiques doncs, que estan disponibles a internet de qualsevol que es miri les dades de la Diputació de Barcelona any 2013 què ha fet, doncs es podrà veure que, com a capítol de personal sí que hi ha una baixada doncs, d'aportacions per part de la Diputació o per part de la pròpia Xal, que és l'empresa que gestiona la xarxa, és una empresa pública que gestiona la xarxa, però també és cert que aquesta mateixa empresa pública fa inversions per valor de més d'1 milió d'euros al mateix edifici de la xarxa doncs, per remodelar l'edifici. Per tant, si tu estàs fent inversions en aquest sentit i estàs destinant uns diners, és cert que no estem parlant d'un capítol d'inversions, no es pot mai equiparar amb un capítol de personal, però vaja, els diners hi són, és a dir, que tu podries dir, mira, aquest any en lloc d'inversions tantes en farem una miqueta menys, intentem que això, fer-ho més estructural i destinar-ho al capítol de personal, que és una despesa fixa cada any, per entendre'ns, i això es podria haver fet així. I el que explicava abans, si a la xarxa, que té aquesta relació amb la Diputació, per entendre la relació que hi ha entre xarxa i Diputació, més del 90% dels ingressos de la xarxa depenen de la Diputació. La xarxa està gestionada per un Consell d'Administració en què el president és el mateix president de la Diputació de Barcelona, el vicepresident és membre del grup de Convergència i Unió de la Diputació de Barcelona i la resta de membres d'aquest Consell d'Administració, que diria que són 8 més en total, doncs són tots membres elegits a dit per partits polítics de la Diputació de Barcelona. Convergència en té 2 o 3, els socialistes en tenen 2 o 3, Iniciativa en té 1, Esquerra en té 1 i el PP en té 1. És a dir, aquesta és la situació que hi ha. Per tant, és un òrgan fortament polititzat des del Consell d'Administració i que, per tant, és lògic doncs, que aquesta relació directa entre Diputació i la xarxa, o la Xal, com a empresa que ho gestiona, és totalment directa. Per tant, si la xarxa hagués doncs, dit que tenim problemes econòmics, no podem tirar endavant aquesta empresa, cosa que jo poso en dubte, però que si fos aquest el supòsit inicial, segurament el propi Consell d'Administració hauria anat a trucar a la porta de la Diputació i hauria dit, escolta'm, tenim aquesta gestió, ens falten 100.000 euros, 200.000 euros, i la Diputació de Barcelona té aquests diners perfectament i sobradament doncs, per poder-los posar allà si aposta políticament. Segurament no s'aposta políticament perquè la xarxa, doncs, històricament es crea com a Comràdio, es crea com a xarxa de televisions locals, es creen diferents organismes que s'ajunten en una sola plataforma de continguts, que és la xarxa a partir de finals de 2012, i aquesta plataforma de continguts és una aposta, doncs, teòricament, per enfortir tota aquella informació que surt des del món municipal, és a dir, des de ràdios municipals, des de teles municipals, serveix com a una plataforma gestora de continguts, totes les ràdios, totes les teles poden enviar els seus continguts allà, i aquesta plataforma el que fa és distribuir-los en una plataforma superior. Què passa? Que l'aposta política per aquest producte doncs ve tocada de mort ja d'entrada, perquè la xarxa com a tal perd totes les llicències i totes les freqüències que tenia com ràdio de cara d'emetre per la FM, que és el lloc on, diguéssim, qualsevol ràdio vol ser per poder arribar a la gent quan està no només a internet, que és un sector que està creixent, però sí que és cert que si tu vas amb cotxe o tens la FM o no escoltes la ràdio, per entendre'ns, no estàs escoltant aquell producte. Això passa doncs, que perden 22 freqüències, que després acabaran al grup Godó, bàsicament. Per tant, hi ha una transferència del món públic, en aquest cas del món periodístic públic, cap al món periodístic privat, que és una de les coses que Convergència està fent en tots els seus àmbits, per tant, no és res d'estranyar, però sí que és cert que si tu estàs fent un producte i tens una plantilla de gairebé 200 treballadors doncs, treballant per un producte, el que vols és que la feina que s'està fent, si ets un mitjà de comunicació, doncs arribi al màxim de gent possible, perquè una de les funcions de qualsevol mitjà públic és també tenir l'audiència que li permeti doncs, després el servei de qualitat que estàs fent doncs, poder-hi arribar amb el màxim de força. Això no passa, i això no passa en els darrers anys, bàsicament doncs, perquè ja no s'arriba en aquesta gent, i quan estem parlant d'arribar vol dir que la pròpia direcció de l'empresa ja va dir que la xarxa deixava de ser un mitjà de comunicació com a tal per passar a ser una plataforma de continguts. I això també canvia la perspectiva de qualsevol periodista que hi estigui treballant. Tu estàs treballant en un mitjà de comunicació doncs fins a un moment, quan passes a treballar per una plataforma de continguts, que hi pots estar més d'acord o no, però que segurament també la motivació de la pròpia plantilla treballadora doncs baixa en picat. La sensació és que hi ha un projecte que es podria fer bé, amb els mateixos termes, és a dir, aposta doncs, per aquest món local, que si apostés, ja et dic, a mi jo personalment ho compartia bastant, perquè pensava que ja hi ha un mitjà públic a Catalunya doncs, que fa aquestes funcions de lideratge en les seves franges, siguin en el món esportiu o siguin en el món doncs, polític, econòmic, cultural, informatiu, tot això ja hi ha a Catalunya Ràdio, per entendre'ns, per parlar, o TV3 en la part televisiva,
I per tant a mi em semblava lògic no anar a competir amb un mateix mitjà públic, o sigui, encara que depengui d'aquell de la Generalitat i nosaltres de la Diputació, doncs em semblava lògic fer una aposta diferent perquè posar en valor que els mitjans públics són importants en els seus àmbits. Jo diria que es podria posar en valor d'una manera, que era apostar-hi clarament i mantenir freqüència de cara a l'exterior i mantenir aquest contacte amb les municipals enfortint-lo, però el que s'ha fet ha estat treure tot el pes de la redacció que hi ha a Barcelona. Es crearà una ràdio properament a nivell barceloní exclusivament, que gestionarà part dels continguts que gestionava la xarxa i ja es queda, diguéssim, finalment sense res més que gestionar continguts. I gestionar continguts és una aposta que periodísticament és molt feble, perquè l'únic que estàs fent és intentar que la ràdio de Sant Sadurní i la ràdio de l'Escala tinguin alguna cosa en comú, algun nexe, i que tu els puguis facilitar certes funcions o certes coses que des del món local, quan hi ha un sol treballador o quan hi ha un sol col·laborador en alguns pobles, no poden assumir. Això és cert que pot ajudar, però tu o hi apostes o fas veure que hi apostes. I per mi, clarament, el que ha fet la xarxa ha estat la segona opció, en el sentit que si tu hi vols apostar hi has de posar recursos. Si tu els recursos el que fas és menys tenir-los des d'un primer moment i menys tenir el teu propi producte, traient aquesta capacitat d'emissió a l'exterior, tu l'estàs intentant anar fent petita, anant-la reduint, que la gent ja no la conegui. Si us hi fixeu ara, si tu dius la xarxa, poca gent sap de què estàs parlant. Si deies com ràdio, la gent li sonava molt, però bàsicament per un tema d'antena, de qui havies portat fent programes, de quin contingut es feien aquests programes. Per tant, és complicat, és a dir, de mica en mica es va fent petit, es va reduint, i jo no sé quan durarà el projecte. És a dir, no m'estranyaria que d'aquí 1 any, 2 anys, 3 anys, això s'acabés tancant, perquè es digués que, clar, la funció que fa ja no té cap sentit. I en part podríem estar-hi d'acord si la funció continua anar sent reduint la tasca que s'està fent. És una lectura política que faig més en tant que persona, diguéssim, amb una ideologia concreta, que no pas com una persona que periodísticament ha estudiat el tema. Això ho vull deixar clar perquè crec que és diferent. Jo penso que hi ha un grup polític que està des d'una visió de dretes gestionant uns mitjans de comunicació, que els està gestionant tots ara mateix a Catalunya, i que el que li interessa especialment a aquest grup polític és que el mitjà públic en surti debilitat en favor del mitjà privat. Llavors, per mi aquesta és la raó de fons principal, és a dir, el que s'està fent a Catalunya Ràdio, a TV3, que és reduir les condicions salarials de la plantilla, és el mateix que s'ha fet a la xarxa i és el mateix que s'ha fet en qualsevol mitjà públic. En aquest cas parlem exclusivament de temes periodístics, però en altres àmbits públics s'està fent exactament el mateix, una transferència del sector públic al sector privat, perquè el sector privat, aquestes mateixes persones que estan governant a nivell de Generalitat de Catalunya o a nivell de Diputació tenen interessos privats, que els interessa que aquell sector privat sigui Grup Godó, que és el majoritari a Catalunya, o siguin grups similars, vagin creixent, perquè ells d'allà en poden treure un rèdit i un benefici privat i particular, cosa que des del mitjà públic no poden fer perquè evidentment hi ha unes normes públiques que ho regulen. Jo crec que aquesta és la raó de fons, intentar debilitar el sector públic, perquè el sector públic fort és un sector públic que sempre pot girar en contra de qualsevol govern, i un sector privat subvencionat per la mateixa gent que està al propi govern, possiblement aquell sector privat mai farà una notícia contra aquells interessos d'aquelles persones.